Hola, bona tarda. Avui estem aquí per posar a prova l'oïda musical de la gent. A algunes persones li posarem fragments curts de cançó d'artistes emergents i a altres cançons d'artistes una mica més reconeguts. Ja hem trobat un grup de nois que volen participar. Hola. Aquí tenim el meu company que li posarà una cançó. Hola, bones. Vinga. Temazo. Solo tengo que decir esto. Dale. ¿Escucha? Sí, fica-li el micro. Dale. Ah, claro. Vinga, opinió de la cançó. Sí. A mi m'agrada molt, és un estil que m'agrada molt, que és així més trap en anglès i és una nova música així també per una mica aprendre anglès, paraules noves, vocabulari. Dan? La cara. No me sé la cançó, però s'escolta... Bé, xula? Sí. M'ha recordat els inicis de la Batial, quan cantava en català, i m'ha agradat molt. Perfecte. I penseu que és una cançó reconeguda o és un artista emergent? Jo crec que és un artista emergent perquè no em sona haver-la escoltada. Sí, jo te diria que és conegut, però no sé què dir-te. Si no és conegut, ho hauria de ser perquè és molt bona la cançó. Doncs moltes gràcies per participar. A vosaltres. Moltes un plaer. gràcies. Adéu. Merci. Ai, Són amics meus de Sabadell i sonaven molt. No, està molt bé. Porten ja uns anys, però, Uns anys? però no es coneixen massa. Pues mira, l'hauríem perquè és artistes molt, en plan, que tenen un estil així molt reconegut, que ens ha agradat i res, pues que tindríeu que escoltar-ho, que és un molt bon grup. No ho coneixo, però la cançó m'ha agradat. moltes gràcies per ensenyar-nos aquesta cançó. L'escoltarem. Perfecte, que vagi bé. Adéu. També tenim uns nous participants. Ara el meu company es posarà una cançó i han de dir la seva opinió i si els agrada. De música els agrada més. Què escolteu? Bueno, drill, reggaeton, trap... Sí, trap, anglès, reggaeton també. Artistes, bé s'entén. Vale. I artistes que us agradin més? Raúl Alejandro y bueno, aquí se cambia. Yo contesto ahora. Ja ho estem fent. És rap, així, no va per tu. No, què tal? A ver, però... Mira, us ensenyaré un paio que és de Castellbisbal, un amic meu, que es diu Rapsoda, vale? I està començant a treure música ara fa res, i sona molt bé. Fa una mica així de rap. Ara està en la intro. Que ja no. És la intro. Encara. Sí, m'ha agradat, La base és bona. Sí.
Bé, molt bé. Sí, està molt bé. Sí, m'agrada. Sí, Creieu que aquesta cançó és d'un artista emergent o d'un artista més reconegut? No sabria dir, no podria ser reconegut. M'agradaria emergent, perquè està ben gravada la cançó i tal, però es nota que, com que no s'escolta tant, també el rap, ara no s'escolta tant el català. Sí, però el català no s'escolta tant, però està molt bé. Perfecte. Moltes gràcies per la vostra participació. Podem fer-vos unes preguntes? Quin tipus de gènere t'agrada més? Reggaeton. I artistes? Fake. Algun més? Els afectes. I a tu? Vale. Para hacer rey está duro también. Omar Monte, ¿qué le picha a Omar Els Monte? afins, jo. Hi ha una mica de rap, trap... Ara el meu company us posarà un fragment breu d'una cançó i direu que si us agrada, si no us agrada... ¿Canción de qué? Una cançó. Nos enseña ahora. Artista con gente. Es que creo que lo he pagado, ¿eh? No, espera. Ahora. Ja. Esto es como el Gregas, pero de aquí, bro. Catalán. I et sembla? Está guapo. Se parece al Glosito un poco. Se parece al Glosito, sí. Este lo metes en un Art Gallery, hermano. Y Da queda igual, bien. si no... Lo bueno. metes en un Art Gallery de estos, en Madrid. Ah, no, si el Art Gallery está aquí en Barrio. Ah, pues sí, se parece a Glosito. Ya, sí. Está bien, está guay. Es como el Glosito de Madrid, ¿no? ¿Quién es? ¿Cómo se llama? Són de fucking gang de Manresa. Es diu Hòstia. I fins aquí les entrevistes al carrer. Hem escoltat opinions, dubtes i sentit emocions. La veu de la ciutat jove, espontània i sincera. Però el carrer no només parla quan li fem preguntes. El carrer també s'expressa quan ningú el mira. Cada gest, cada pas, cada mirada són petites escenes que passen desapercebudes. Moments quotidians que, sense saber-ho, ja formen part d'una història més gran. I si la ciutat fos un escenari? I si cada persona fos protagonista per un instant? Sense preguntes, sense respostes. Només vida i música. I així és com neixen les microescenes urbanes. Petits fragments de realitat convertits en emoció. La ciutat com a videoclip col·lectiu. La música emergent com a fil conductor. Perquè l'art no viu separat de la vida. L'art passa al carrer. I el carrer sona.